ha sigut un bon partit per treballar les coses d'entrenades d'esta setmana, aunque al final s'han relaxat un poc, però han eixit les coses bé. Al principi ens va costar prou, sobretot per la quantitat de jugadors que tenim, que no sols són les que estan entrenant així, però ara estem millorant prou i es nota la progressió. Quan hi ha una diferència de 40 punts, l'acte es tanca i en el marcador també ho lleven de normal perquè no es veja la diferència de l'altre equip tan gran. Pues jo he vist que ho hem fet prou bé, ja que era un equip prou fluixet i algunes coses han eixit prou bé i la defensa ha estat bé. N'hi ha dos que m'ho ha sigut prou fàcil guanyar-los, l'altre un poc més complicat i ja va haver un altre que ens va costar i ens van trencar acte amb nosaltres, però jo crec que si s'esforcem podem continuar i guanyar-los.